Us deixo amb la Susana, anem tallant. Com deia accés, jo soc la Susana, vinc de la Universitat Autònoma de Barcelona, igual que la Maria. Soc profe de la Facultat de Biociències, dono classes al grau de genètica, de microbiologia, de bioquímica, de biotecnologia, bueno, tot això que són a bio. Doncs alguna assignatura de microbiologia molecular m'hi trobareu a mi. Allà no es veu massa, però hi ha la foto de tot el meu grup, jo no hi soc perquè jo feia la foto, però són tots els companys que formen part del meu grup de recerca i venim aquí una mica a explicar-vos o ampliar una miqueta aquest projecte que heu estat duent a terme vosaltres. De fet, em deien que feia ja un parell de mesos que heu estat treballant amb ells. I us vinc a preguntar coses, per tant, a veure què tal. El títol de la xerrada, d'alguna manera, és què podem fer per combatre la pandèmia silenciosa. Clar, dit així, m'estàs preguntant què m'estàs dient, no? Va, algú té idea de què és la pandèmia silenciosa? Què? No, ningú. No ho va. Allà, va. Una pandèmia que no es veu o que està com amagada de fons. Quelcom que no veiem, no? Pandèmia, si parlem de pandèmia sí que tenim clar què és, no? Fa relativament poc que estàvem immersos en una pandèmia. Però que sigui silenciosa, com diu Bertí el vostre company, vol dir que no en som conscients. Digues. Dintre nostra, potser més aquesta idea d'estar amagada, de no veure, de no ser conscients que realment estem patint aquesta pandèmia. Quan estàvem guiats amb la pandèmia del Covid, tothom era conscient que estàvem aquí, sí o no? Anàvem amb mascaretes, estàvem a vegades confinats a casa, etc. Si és silenciosa, potser és que està oculta i que no som capaços de veure, no som capaços d'adonar-nos que sí que està passant. I com la podem lligar una mica amb el projecte que veu estar desenvolupant, amb aquest projecte de multipliers? Què? Algú? Què veu fer en aquest projecte? Expliqueu-me coses, què veu fer? Algú se'n recorda de què veu fer? Fa 2 mesos? Això us sona? Sí. Aquestes són algunes de les plaques que veu fer, sí o no? Algunes de les plaques. I què fèieu aquí? Perquè això ho heu vist, no? Per tant, què és el que estàveu fent aquí? Qui són els autors o autores? L'Albert? Què fèieu? Has de cridar, perquè si no llavors no et sentim. Vam posar bacteris a la placa. Uns discs, no? Uns disquets petits. Uns discs, doncs vam posar diferents coses que podien interferir o inhibir el bacteri. Sí? Us en recordeu d'això? Veu agafar disquets petits, els veu sucar en allò que pensàveu que potser podia tenir una activitat, hem de dir-ho més tècnic, antimicrobiana. És a dir, que d'alguna manera el que feia era inhibir el creixement d'aquells microorganismes, d'aquells bacteris que vosaltres veu posar a la placa, sí o no? I si era positiu, què passava? Algú se'n recorda? Si aquell compost que vosaltres utilitzàveu tenia efecte, què és el que passava? No sortien bitxitos, diuen per aquí. Què vol dir això? Sortien fongs? Això va ser una altra cosa que us va sortir de casualitat, però estava bé. No sortien bacteris. És a dir, que al voltant d'aquest disc deixàveu de veure el creixement dels microorganismes que hi havíeu posat. Se'n recordeu d'això? Per tant, el que estàveu fent era inhibir el creixement d'aquests microorganismes mitjançant un compost que estava sucat o que estava immers en aquell disc que vosaltres veu posar. Correcte? Sí? Per tant, el que estàveu fent era controlar d'alguna manera el creixement microbià. Sí, el fet que aquests bacteris creixessin en aquelles plaques que de fet tenien el seu medi de cultiu. Tenien les condicions adients perquè aquests microorganismes hi creixessin. Segurament veu trobar compostos que sí que donaven aquests halus d'inhibició. Sí que d'alguna manera permetien inhibir el creixement. En canvi, segurament en veu trobar d'altres que no tenien aquest efecte i per tant que no vèiem aquesta transparència, per això els mireu així contra llum, aquesta transparència al voltant del disc, correcte? Segur que veu veure, a mi m'han xivat coses, veu utilitzar
No, i l'all sí que va donar una inhibició, però segurament altres compostos que pensaríeu que sí que havien de tenir aquest efecte, doncs no el tenien. Això és el que es fa habitualment als hospitals o en altres centres de recerca per poder veure si un antibiòtic, perquè d'això també ho està parlant, no? Si un antibiòtic funciona o no funciona davant d'un microorganisme patogen. Ostres, què has dit, Susana, ara? Vull dir que quan nosaltres patim una malaltia infecciosa deguda a un bacteri, tenim un bacteri patogen que ens està colonitzant, sí? I que per ajudar el nostre sistema immunitari a poder defensar-nos contra aquest microorganisme, el que podem fer és, si el metge així ens ho diu, prendre un antibiòtic que permeti controlar aquest procés infecciós. I què prendrem? Doncs prendrem un antibiòtic que sigui actiu contra aquell microorganisme que ens està infectant. Mireu què fem al laboratori o en els hospitals. Això sembla molt el que veu fer vosaltres, és o no? Aquí el que teniu és un bacteri, tot això que és translúcid, aquesta part opaca. Teniu un bacteri sembrat en confluent i el que hi vam posar són disquets, disquets que estaven sucats en diferents compostos que sabem que són o que tenen activitat antimicrobiana, són antibiòtics o antimicrobians. I què podem veure en aquesta placa? Recordeu el que vosaltres vau experimentar, Si teníem un halo d'inhibició, és a dir, si deixàvem de veure creixement, vol dir que aquest disc, aquest compost en el qual està sucat aquest disc, és actiu. Estem? Sí? Mireu la diferència. Tenim una imatge d'un bacteri aïllat al 1991. Ara tirarans, d'això, vosaltres veieu microscopis. I després tenim un bacteri de la mateixa espècie, però que en comptes d'haver estat aïllat el 1991, el vam aïllar el 2021. Què podeu dir vosaltres mirant el resultat d'aquestes plaques? Què veieu? Va. Resistència a certes coses. Ole, no? El bacteri diu, com et dius? L'Oriol diu, el bacteri ha adquirit resistències contra un munt de compostos. Tothom està d'acord amb aquesta afirmació? Què està veient l'Oriol i què veieu tots? Que a la placa del 1991 teníem un munt d'halos d'inhibició. Què vol dir això? Vol dir que teníem un munt de compostos que eren actius contra aquest microorganisme i, per tant, que es podien utilitzar per tractar malalties infeccioses. Mentre que ara, quan fem el mateix assaig, ens adonem que molt poquets d'aquests compostos són capaços d'aturar el creixement d'aquest microorganisme. Ens estem quedant sense compostos que ens puguin servir per actuar davant d'aquestes malalties infeccioses. Sí? Podem ara entendre què pot ser la pandèmia silenciosa? Què passarà d'aquí uns anys si no fem res? Què creieu que passarà si això continua igual? Que no tindrem antibiòtics, que no tindrem compostos que seran útils per poder tractar malalties infeccioses. I per tant, aquestes malalties infeccioses que segur que ens afectaran com a humans, no les podrem controlar mitjançant aquests antibiòtics. Haurem de deixar només que el nostre sistema immunitari funcioni i siguem capaços de superar la infecció. Per tant, ens estem anant a una situació que ja hem viscut com a població humana. Quan ha passat això? Quan no coneixíeu els antibiòtics, quan l'esperança de vida era extraordinàriament baixa. Per què? Doncs perquè aquestes malalties infeccioses actuen bàsicament o no les podem superar, el nostre sistema immunitari no les pot superar quan estem en una edat molt temprana, on el nostre sistema immunitari encara no és madur, o quan ens anem fent grans, quan el nostre sistema immunitari va caient, d'acord o no? Per tant, aquestes malalties infeccioses tindrien una incidència molt i molt alta en mortalitat. Estem, doncs, davant d'una pandèmia silenciosa, d'una pandèmia que no en som conscients si no veiem els resultats d'aquests experiments, però que clarament ens estan portant a una situació força complicada. Aquesta situació força complicada ve donada per el que deia l'Oriol, per aquest enfortiment dels microorganismes per adquisició de mecanismes de resistència. I, de fet, s'ha quantificat d'alguna forma el futur. S'ha fet una prospectiva tenint en compte el que ha passat durant un temps, quan o quina serà la situació d'aquí uns anys mirant al futur. I en el seu moment, cap al 2017, es va fer un estudi que deia
que el 2050 les malalties infeccioses serien la primera causa de mort de la humanitat, sí? I que aproximadament hi haurien uns 10 milions de morts anuals degut a la incapacitat de poder tractar malalties infeccioses. Dius, uah, 10 milions són la tira, sí o no? Però què vol dir 10 milions? 10 milions vol dir, a l'any, 10 vol dir que cada 3 segons morirà una persona. Per tant, 1, 2, 3, moriria una persona. 1, 2, 3, moriria una persona. Per tant, aquest degoteig de mort és extraordinàriament gran, encara que no veiem la dimensió del que vol dir 10 milions. I això passarà el 2050. I això van estimar el 2017 que passaria el 2050. I un diu, ostres, 2050, total, me queda mucho, ¿sí o no? Sí, però no està tan lluny. I a més, els estudis recents que s'han fet, utilitzant dades del 2019, el que ens diuen és que dintre d'aquesta perspectiva futura ja ens estem menjant anys. És a dir, que el 2019 ja hi havia 1,27 milions de morts deguts a malalties infeccioses. I si us hi fixeu, estem en el que s'havia pensat que passaria cap al 2024-2025. I això és el que tenim al 2019. Per tant, segurament arribarem a aquestes xifres, si no fem res, molt abans d'aquest 2050. Per tant, és una pandèmia silenciosa, és una pandèmia molt real i és una pandèmia que cada dia s'està visquent en els hospitals i en els llocs on s'han de tractar persones que tenen aquestes malalties infeccioses. Este és el futuro, lo negro, ¿no? Però què podem fer? I d'aquí és una mica la pregunta, què podem fer davant d'aquesta pandèmia silenciosa? Què és el que podem fer per poder combatre aquests microorganismes que han esdevingut resistents als antimicrobians? Algú se li acudeix què podem fer? Apaga i vámonos. La resposta és molt facilona, però el que hem de fer és recerca. El que hem de fer és buscar noves solucions, buscar noves estratègies, perquè clarament les estratègies que tenim fins ara no ens estan funcionant. Hem de buscar mecanismes que ens permetin, 1, allargar la vida dels antibiòtics que ara tenim, i 2, buscar altres alternatives, siguin més antibiòtics, siguin altres coses, que ens permetin combatre aquestes malalties infeccioses. Sí? Doncs, una mica, pensant això, la gent que fa molts anys que s'hi dedica o que ens hi dediquem, veiem que aquest podria ser un esquema possible davant d'aquesta resistència als antimicrobians, davant d'aquesta resistència, d'aquesta pandèmia silenciosa. Hem de fer recerca i la podem fer en diferents àmbits. Què podem utilitzar? Doncs, evidentment, primer necessitem una part de recerca bàsica. Hem de conèixer el nostre entorn, hem de conèixer els microorganismes, hem de conèixer les patologies, hem de conèixer-ho tot per poder després aplicar coses. Però, un cop tenim molt clar tot això, el que podem fer és buscar estratègies que impliquin anticossos, buscar estratègies de diagnòstic que ens permetin saber clarament davant de quina malaltia infecciosa ens trobem, conèixer molt bé l'hoste, conèixer molt bé els bacteris per saber com podem aplicar noves metodologies, buscar nous antibiòtics o noves maneres que els antibiòtics que ja tenim siguin funcionals, utilitzar vacunes, utilitzar fags, no sabeu el que són els fags, però després us ho explico, i també, no esteu massa, però estudiar el nostre microbioma, que això, no sé si us sona, últimament sona molt per la tele, perquè molts anuncis diuen, és que així no altero la meva microbiota, que fins ara tothom li deia flora i era com els microbiòlegs ens posàvem així de punta, perquè no tenim helechos ni plantes en el nostre intestí, tenim microorganismes. Doncs també valorant com són els microorganismes que portem nosaltres, aquells que són beneficiosos per nosaltres, també ens podem protegir davant de malalties infeccioses. Una mica avui el que intentaré en una petita estona és explicar-vos quina recerca fem en el nostre laboratori. I en el nostre laboratori el que fem són recerques associades amb tots aquells punts que tenen un asterisc. Que si ho veieu més maco, doncs seria així, no? Treballem amb anticossos i amb vacunes, treballem amb bacteriòfags, treballem amb estudiar com són els bacteris per buscar noves dianes i entendre com funcionen, treballem intentant buscar alternatives que facin o que permetin reutilitzar antibiòtics, etc. I sobretot, una altra part que també és molt important, és que fem formació. Formació què vol dir? Doncs que hem dit que estàvem davant d'una pandèmia silenciosa, correcte?
doncs anem a fer que no sigui tan silenciosa, anem a fer que tothom la conegui, perquè d'aquesta manera podrem actuar i podrem fer coses que previnguin aquest avanç tan ràpid de les resistències antibiòtiques. La primera cosa que us explicaré de les que estem fent és tot el que té a veure amb els anticossos. Segur que si us pregunto què és un anticòs, això sí que us sona d'algú. No? Algú li sona d'algú què és un anticòs? No? Els anticòs, el sistema immunitari us sona? Sí, no? El nostre sistema immunitari, això sí que us sona? Doncs nosaltres produïm anticossos per tal d'identificar aquelles molècules, aquells organismes que són estranys a nosaltres. I amb aquests anticossos som capaços de combatre les malalties infeccioses que ens afecten. I per tant el nostre sistema immunitari es defensa davant d'aquests microorganismes. Els anticossos són molècules que detecten específicament aquells patògens que ens envaeixen. I aquest reconeixement específic fa que si nosaltres som capaços de produir anticossos contra parts molt concretes d'un bacteri que sigui patogen, si nosaltres produïm anticossos contra un bacteri determinat i aquests anticossos només identifiquen aquest bacteri i donem aquests anticossos a alguna persona que està malalta, el que podem fer és que aquesta persona pugui superar la infecció. Sí? Esto? Més o menys? Perfecte. Doncs això és una de les coses que fem. Estudiem els bacteris, intentem veure com són i intentem identificar aquestes dianes per tal de poder generar anticossos que puguem donar a aquests pacients. I que amb aquests anticossos aquests pacients puguin d'alguna manera estimular el seu sistema immunitari o avançar una mica en aquest procés per tal que no hagin de sintetitzar ells els anticossos. I dius, ara què has dit esto de que ells puguin sintetitzar anticossos? Cadascú de nosaltres és capaç de produir anticossos, però per poder-los produir poden passar dues coses. Una, o ens hem posat malalts i ja ens hem trobat alguna vegada amb aquell bacteri que volem combatre, o ens han vacunat. I això què? Això us sona? El que és una vacuna? Segur que us sona perquè a tots us han punxat i us han posat vacunes? Seguríssim. No? Sí? Què fem amb aquestes vacunes? Què és el que estem estimulant amb aquestes vacunes? Quan ens posem una vacuna, estem malalts? No. Bueno, a vegades ens donen una miqueta de febre, però és només per un procés inflamatori. Però no tenim la malaltia. Ens van vacunar del Covid i no vam desenvolupar Covid. És per protegir-nos. Però com ens protegeixen aquestes vacunes? Posen el virus a dintre del cos sense la capacitat de poder fer reproduir. En el cas del Covid el que fan és agafar d'alguna manera quelcom, no sempre és el virus inactiu, a vegades són parts del virus, a vegades són altres coses, però és igual, d'alguna manera el que fem és mimetitzar parts d'aquell organisme per tal que el nostre organisme sigui capaç de produir anticossos per detectar-lo. Passem de malaltia? No, perquè normalment ens han posat una part, ens han posat un virus inactiu, un bacteri inactiu, un tros d'aquell bacteri, sí? I això ens prepara perquè quan ens hàgim de trobar amb aquest virus, amb aquest bacteri, el que aconseguim és poder reaccionar a temps, estar preparats per tal de no generar un procés infectiu tan complex. A vegades ens posem malalts, però no ens posem tan malalts com ens posaríem si no ens haguéssim vacunat. Per què? Doncs perquè com el nostre sistema immunitari ja reconeix aquell patogen, a la que el veu, pum, sintetitza anticossos. En canvi, si aquell individu no s'ha vacunat, en el primer moment en què es troba amb el patogen, ha de reconèixer-lo, començar a pensar quin anticòs produeix, produir l'anticòs i després atacarà la malaltia. Durant tot aquest procés de temps, el bacteri o el virus que hi hagi dintre nostre va replicant i per tant cada cop aquest problema infecciós és més greu. Sí? Doncs això, bàsicament el que fem és mitjançant la identificació d'aquests bacteris i de dianes específiques poder fer aquests dos tipus de tractaments, o generar nosaltres els anticossos per poder-los donar als pacients o bé identificar dianes que poden ser utilitzades per vacunar els pacients i que de manera preventiva puguin donar lloc a aquests anticossos per si sols. Fixeu-vos en aquest esquema que us he posat aquí. Quan ens posem malalts, si tenim un antibiòtic que funciona, podem donar aquest antibiòtic. I quan donem aquest antibiòtic, què aconseguim? Superar la malaltia. Quan tornem a tenir un altre cop la malaltia, què és el que tornarem a fer? Tornarem a prendre l'antibiòtic i per tant ens tornarà o ens permetrà superar aquella malaltia.
I així successivament. Si ens vacunem, la protecció que tenim és preventiva i a més és molt més duradera en el temps. Dura molt més en el temps. No cal que anem prenent antibiòtics, sinó que amb aquesta protecció ens permet tenir aquesta protecció. Tenia també un esquema en el qual ens indiquen quan es prenien antibiòtics i o el número de vacunes que es van prenent. Què veiem en aquesta gràfica? Que cap als anys, entre els anys 30 i els anys 70, però a partir dels anys 30, que és quan es comencen a utilitzar els primers antimicrobians, i sobretot entre el 2050 i entre el 1950 i el 1970, el que veiem és que hi ha un pic d'utilització molt gran d'antibiòtics. Per què? Perquè encara no teníem massa vacunes que poguéssim utilitzar. A mesura que hem anat desenvolupant vacunes, aquestes ens han permès protegir-nos de moltes malalties. Per tant, no tenim tanta necessitat d'utilitzar aquests antibiòtics, perquè ja estem previnguts. Una altra de les coses que fem en el meu laboratori és intentar recuperar antimicrobians que han deixat de ser útils. I això com ho fem? Doncs, us en recordeu que no he dit que els microorganismes es tornaven resistents? Doncs aquesta adquisició de resistències ve donada per diferents motius. No els explicaré ara perquè seria molt llarg. Però aquests motius fan que a vegades aquests antibiòtics entren a dintre de la cèl·lula bacteriana, i la cèl·lula bacteriana té, per exemple, el que s'anomena una bomba de flux. Ostres, que és lletja, Susana! És una proteïna que el que fa és agafar l'antibiòtic que hi ha dintre de la cèl·lula i tirar-lo cap a fora. M'esteu entenent? Entra l'antibiòtic dintre de la cèl·lula i la bomba l'expulsa fora. Entra l'antibiòtic dintre de la cèl·lula i la bomba l'expulsa fora. Què acaba fent això? El que acaba fent és que aquella cèl·lula no s'entera que hi ha antibiòtic, perquè l'antibiòtic mai està el suficient temps dintre de la cèl·lula per permetre que aquesta cèl·lula es vegi afectada per l'antibiòtic. Sí o no? Si treballem, per exemple, amb compostos que bloquegen aquestes bombes, el que podem aconseguir és que l'antibiòtic es quedi més temps a dintre de la cèl·lula bacteriana. I què aconseguirem amb això? S'ha perdut, El que aconseguirem és, si tu tens una cèl·lula i aquesta cèl·lula li entra l'antibiòtic i ràpidament li surt, el temps que passa l'antibiòtic a dintre de la cèl·lula és molt petit, no actua, sí o no? Si jo bloquejo les bombes i l'antibiòtic no pot sortir, què passa? Que l'antibiòtic està més temps a dintre de la cèl·lula i per tant actua. Aquells antibiòtics que havien deixat de ser útils perquè hi havia una bomba que els expulsava, ara ja no passa, sí? Ara aquells antibiòtics sí que es poden utilitzar. Aquesta idea de reciclatge del que ja tenim ens permet també aguantar una mica més la vida mitja d'aquests antibiòtics perquè siguin útils durant més temps. Us deia que la formació també és una part important de la nostra tasca. Avui estem aquí, dintre d'aquest projecte Multiplays, no és l'única cosa que fem. Ens n'anem a les biblioteques, ens n'anem a centres cívics, ens n'anem a molts llocs a explicar què és la pandèmia silenciosa. Tenim un projecte que es diu Micromón, que va als instituts i fem recerca en aquells instituts i busquem microorganismes productors d'antimicrobians. El que intentem és explicar-ho, que el que m'encantaria és que després que vosaltres haguéssiu fet aquest projecte de Multipliers també poguéssiu explicar què és la pandèmia silenciosa i que tothom estigués al cas del que realment està passant. Perquè això ens ajudaria a ser un focus divulgatiu de tot el que no veiem. I finalment us vull explicar què són els FACs, perquè les vacunes més o menys us sonen, més o menys, els anticossos més o menys us sonen. Si us parlo de mecanismes de resistència, normalment us sona perquè us costa identificar-los, però quan els explico més o menys ho enteneu, però el dels bacteriòfags o fags, aquí ja sí que patinem. Què són els bacteriòfags? Els bacteriòfags són virus bacterians. Ostres, què vol dir això? Els virus sí que els coneixeu, no? Sabeu que un virus, en realitat, no és un organisme viu, no? Un virus és una entitat biològica que és capaç de replicar dintre d'una cèl·lula i que quan replica dintre d'aquesta cèl·lula, normalment aquesta cèl·lula es mor i produeix més virus. Sí? Això ho tenim? Doncs això que us he explicat és exactament el mateix, però en comptes d'infectar una cèl·lula eucariota, una cèl·lula nostra, aquests virus el que infecten, aquests bacteriòfags, el que infecten són bacteris. I per tant el que fan és justament això, replicar dintre d'un bacteri i acabar amb la vida d'aquest bacteri. Per tant, són virus que a nosaltres no ens fan res, però que específicament el que fan és infectar bacteris. Si us ho dic així, algú ha
entén per què els podem fer servir com a mecanismes antimicrobians? Però bacteris perjudicals, que perjudiquen. Bueno, de bacteriòfags n'hi ha de tots. Hi ha bacteriòfags per bacteris que són patògens i hi ha bacteriòfags que són patògens, infecten a microorganismes que no són patògens per nosaltres. Però si tenim virus que infecten bacteris que són patògens per nosaltres, veiem què pot passar, veiem per què els podem utilitzar com a mecanismes antimicrobians. Home, si els virus bacterians maten només bacteris, doncs ja tenim una eina que el que farà serà eliminar aquests bacteris patògens. I justament això és el que passa, no sé si ho veieu aquí, però això és una cèl·lula bacteriana, sí? És una Escherichia coli, i això d'aquí són bacteriòfags, són virus bacterians, i aquests bacteriòfags el que fan és injectar el seu DNA, replicar dintre de la cèl·lula i després destruir aquesta cèl·lula. Si som capaços d'identificar virus bacterians contra bacteris que són patògens, tindrem un mecanisme per lluitar contra malalties infeccioses. Quan es van descobrir els bacteriòfags? Els acabes d'inventar, Susana? No, els bacteriòfags? Molt bé, bravo. Exactament, sí. Tenim dos senyors, de la fotografia que tenim és una mica picilla, però tenim dos senyors que alhora van identificar la presència d'aquests bacteriòfags. Aquests bacteriòfags, o aquests dos senyors, el Thor i el Félix Herel, van veure clarament que els bacteriòfags es podien utilitzar com a agents antimicrobians, i això van fer, El Félix Herel se n'anava por ahí i el que veia era que si hi havia una font de còlera, doncs tractava aquelles fonts amb aquests bacteriòfags i eliminava l'agent patogen que generava el còlera. Què va passar? Per què ara nosaltres no els tractem amb bacteriòfags? Doncs, a veure, qui llegeix la gràfica bé. Quan van aparèixer els primers antimicrobians? I aquí està més xungo, A veure. No van aparèixer. Home, sí, perquè tu has tres antibiòtics, no? Però sou de les tres, en algun moment. Al 1939. Anem a reposar. Anem a veure coses que sabem. Segur que us sonen les penicil·lines. Ui, seguríssim que sí, perquè fa una estona m'heu dit que en aquelles plaques que vau fer l'antibiograma us van créixer uns fongs. I a mi el Cesc m'ha xivat que al costat d'aquelles plaques, d'aquelles colònies de fongs, veia un halo d'inhibició i que veu estar parlant del descobriment de la penicil·lina. Per tant, potser no us en recordeu, però sí que en veu parlar. D'en Fleming i de com va descobrir els primers antibiòtics. Sí o no? De fet, en Fleming és dels primers que va descobrir antibiòtics, però no va ser el primer antimicrobià descrit. El primer antimicrobià descrit és del 1910. És un antimicrobià de síntesi química. No produeixen els microorganismes, sinó que és de síntesi química i és un producte extremadament tòxic i es feia servir només per infeccions tòpiques, per totes malalties associades amb... I després van aparèixer altres antimicrobians de síntesi química i finalment es van descobrir els antibiòtics, que eren molècules produïdes per bacteris o per fongs que tenen aquesta capacitat antimicrobiana. I a partir d'aquí es va explotar tot el mercat i tot el sistema perquè vam descobrir moltes classes diferents d'antibiòtics que ens permetien, us en recordeu de la primera placa que us he ensenyat que hi havia un munt de disquitos? Doncs ens permetien trobar un munt de famílies diferents d'antibiòtics. En el moment en què van aparèixer els antibiòtics i en el moment en què aquests es van comercialitzar, els bacteriòfags es van deixar d'utilitzar. I per tant, es va perdre aquesta idea del seu ús. El problema de la pandèmia silenciosa ha fet que tornin a ser una font d'investigació per tal de poder reprendre allò que se seguia i poder continuar amb això que anomenem de teràpia fàgica. Teràpia fàgica vol dir l'ús de bacteriòfags per al tractament de microorganismes. No sé si ho veieu molt amb tanta llum que hi ha aquí, però això d'aquí és una placa sense res, una placa de Petri sense res. Aquesta placa d'aquí és una placa que han crescut els bacteris, només bacteris.
Veieu que està tota uniforme i és com opaca? Sí? I aquí, no sé si ho veieu, però aquí hi ha puntets més clars. Us veieu o no? Com si fossin halos d'inhibició. Doncs aquests halos d'inhibició és la visualització que tenim dels bacteriòfags. Quan un bacteriòfag cau en un cultiu i aquella cèl·lula, aquell bacteriòfag és capaç d'infectar-la, quan entra dintre la cèl·lula produeix noves partícules víriques, produeix noves, entra dintre de la cèl·lula, produeix noves partícules víriques i després trenca la cèl·lula i la mata. I com tens més bacteriòfags allà al costat, les altres cèl·lules que tens al voltant s'infecten i es moren. I les del voltant s'infecten i es moren. I això ho anem fent gros, fins que som capaços de veure-ho a simple vista. I el que veiem són aquestes càlues, aquests halos d'inhibició. Aquí va caure un bacteriòfag i ha anat produint més bacteriòfags, fins a veure aquest halo sencer. Sí? Us ho creieu? Sí. Perfecte. Quan tenim diferents bacteriòfags, què podem fer? Doncs podem veure com són. I el que veiem és que tenen morfologies diferents. Però bàsicament els bacteriòfags que afecten a bacteris en general tenen més aquesta forma. I això potser ho heu vist alguna vegada, perquè sembla com una nau extraterrestre. Però aquest bacteriòfag normalment tenen DNA en la seva càpside, aquí dintre, i injecten aquest DNA a través d'aquesta cua que es clava a la superfície del bacteri, injecta el DNA dintre del bacteri i produeix el cicle reproductiu d'aquest bacteriòfag. Mireu, el que us deia, aquest bacteriòfag s'ancla, reconeix específicament aquest bacteri, això és molt important perquè un bacteriòfag és capaç de reconèixer un bacteri, però no és capaç de reconèixer un altre bacteri d'una altra espècie, sinó només en una espècie, són molt específics. S'ancla a la superfície, injecta el seu DNA i a partir d'aquí replica i dona lloc a noves partícules víriques que acaben trencant aquesta cèl·lula. Mireu, us ho poso en realitat, Això abans era un esquema, això és la veritat. I aquí tenim una sopa que es diu salmonella, la salmonella segur que la coneixeu, perquè dona gastroenteritis i demés. I aquesta salmonella, abans d'infectar-la, tenim una salmonella de la mar de Mona, que té aquesta forma bacil·lar. El que fem és posar el bacteriòfag, i us he posat aquí la fletxeta, què vol dir això? Aquests bacteriòfags són molt petits, les cèl·lules són micromètriques, però els bacteriòfags són nanomètrics, són molt petits, Mireu, la cèl·lula, el gran que és, i el bacteriòfag, veieu aquí, superpetit, molt petit. Aquest bacteriòfag injecta el seu DNA i durant un temps no veiem res. No ha passat res. Però al cap d'una estona, al cap de 40 minuts, no sé si ho aprecieu, però aquí dintre es comencen a veure bacteriòfags com aquest, però dintre de la cèl·lula. Què ha fet el bacteriòfag? Ha segrestat tota la maquinària d'aquesta cèl·lula i ha començat a produir bacteriòfags, molts més. D'un bacteriòfag sortiran 100 bacteriòfags, 200 bacteriòfags. I quan surten, el que produeixen és la mort de la cèl·lula. Esto és el que queda d'aquesta cèl·lula que hem anat seguint. Veieu? No queda res. La cèl·lula s'ha tancat, la cèl·lula ha desaparegut. Sí? Perfecte. Si parlem de com són aquests bacteriòfags, doncs us deia, són nanomètrics, són molt petits, molt petits. Podríem dir que en un centímetre, us imagineu una regla i tenim un centímetre? Doncs en aquell centímetre hi caben, si els posem un al costat de l'altre, 150.000 bacteriòfags. D'acord o no? És a dir que estem parlant d'una cosa molt petita, molt més petita que les cèl·lules. I n'hi ha molts, moltíssims. Si calculem quants bacteriòfags hi ha a la Terra, podem tenir de l'ordre de 10 a la 31 bacteriòfags. I quan dic a la 31, sabeu el que vol dir 10 a la 31? Vol dir un 1 i 31 zeros, darrere. És un número d'aquests bastant impossibles. En un sol gram de sol, en un sol gram de terra, el que tenim són 1.000 milions de bacteriòfags. És a dir que estem parlant de moltíssims bacteriòfags, són molt aguts. I per què són guais els bacteriòfags? Per què creiem que els bacteriòfags poden ser molt útils i ens poden donar lloc a una teràpia correcta? Doncs perquè són molt específics, de manera que podem atacar un microorganisme però no podem atacar a d'altres microorganismes i per tant som molt concrets en la diana que anem a buscar. Com només afecten els bacteris i no ens afecten a nosaltres, no tenen efectes secundaris, és a dir que nosaltres no tenim cap problema si prenem
prenem aquests bacteriòfags, com n'hi ha molts, seleccionar bacteriòfags contra un tipus de bacteri és relativament fàcil, perquè en un gram de terra tenim la pera de bacteriòfags i normalment allà on hi ha el bacteri que volem utilitzar com a diana hi ha bacteriòfags contra aquell bacteri i a més, produir-los és molt fàcil, perquè només necessito tenir cèl·lules que repliquin. Us he dit que des d'un bacteriòfag poden aparèixer 200 bacteriòfags nous, no? Per tant, obtenir molts bacteriòfags, si sabem quina cèl·lula infecten, és molt fàcil. Doncs llavors, per què no fem servir, no? Doncs perquè hi ha coses que no són tan guais. Per exemple, poden ser sensibles a la temperatura. Si augmentem molt la temperatura no es conserven. Per tant, la conservació dels bacteriòfags no és la mateixa que alguna pastilla d'un antimicrobià. A més, heu pres bacteriòfags alguna vegada? Aquí a Europa segur que no. Per què? Doncs perquè no hi ha un marc regulatori. Encara estan començant, ara mateix estan començant la EMA i la EFSA a generar el marc regulatori per poder aprovar l'ús d'aquest tipus de virus bacterians pel tractament tant d'animals com de persones. I a més, és difícil de fer vendre aquesta idea. Si jo us dic que us heu de prendre un virus per curar-vos d'una malaltia infecciosa, si no us ho explico molt bé, potser no us ve massa de gust. Si us explico bé que es tracta d'un virus que només infecta bacteris, etc., aleshores sí que ho entendreu, però d'entrada ja em sembla. Quines són les aplicacions d'aquests bacteriòfags? Doncs nosaltres ens dediquem bàsicament a l'àmbit veterinari i el que fem és controlar salmonella. Salmonella és un patogen que dona molts problemes a nivells alimentaris, amb molts brots alimentaris. De fet, sempre surt al diari alguna maonesa que no funciona i que estava contaminada, alguns tomàquets que donaven lloc a gastroenteritis, etc. Dona molts casos, és responsable de més de 93 milions de brots alimentaris. I encara que normalment no cursen mort, doncs sí que acaben havent-hi aproximadament 150.000 morts a l'any degut a aquestes gastroenteritis. I què és el que fem nosaltres? Doncs el que fem és, bàsicament, tots aquests brots alimentaris causats per salmonella venen de la indústria aviar, del consum de pollastre i del consum d'ous i de més, és a dir, tot allò que deriva d'aquesta indústria aviar i llavors també la manipulació que això pugui generar. I la nostra idea és generar un còctel de fags, treballar amb bacteriòfags, de fet ja ho hem fet això, tenim una patent concedida en la qual hi ha diferents bacteriòfags que formen un còctel i el que fem és tractar o bé granges o bé aliments. Sempre a nivell experimental perquè ara estem buscant aquesta autorització per part de l'EFSA. Imagineu-vos que va fer un pit de pollastre, això passa en els supermercats, els pollastres que trobareu i els pits de pollastre no estan contaminats, però nosaltres experimentalment els contaminem i el que fem és afegir el còctel fàgic i durant aquests bacteriòfags són actius durant una setmana a 4 graus i el que veiem és que maten a les salmonel·les. Aquí teniu salmonella dintre del pollito, del pit de pollastre i quan hi posem els bacteriòfags bàsicament disminueix aquesta concentració. I també fem el mateix tractant a les gallines ponedores, és a dir, aquelles gallines que posen els ous que ens mengem, o tractant els pollastres, és a dir, aquelles granges on crien pollastres i que els engreixen i que després nosaltres ens els mengem, o bé utilitzant o tractant a les productores, que les productores són o reproductores, que són els animals que donen lloc a les ponedores i els que ens menjarem després. Tot això és molt complex, sembla que ho diem molt fàcil, però portem més de 15 anys treballant amb tot això. Fa molt de temps que tenim patents, fa molt de temps que intentem que la indústria tant alimentària com veterinària utilitzi aquests bacteriòfags pel control. I com us deia, en l'últim projecte en el que hem participat, que és un projecte europeu, el que hem aconseguit o el que estem intentant ara, just ara, és que les agències reguladores ja ens han donat quines són les guies que hem de seguir i per tant esperem que en breu tinguem un producte que el puguem aplicar. El producte ja el tenim, sabem que funciona, però encara no el podem aplicar perquè hem de demostrar, i així ho estem fent, que no és inocu, que no té cap problema per la salut humana, que no dona problemes ambientals, que no dona cap altre problema o sintomatologia secundària, etc. Tot això bé, doncs, com faríem aquesta recerca? Doncs el que faríem seria, a partir d'una col·lecció de bacteriòfags, identificaríem quins bacteriòfags són actius contra aquell patogen que a nosaltres ens interessa. Un cop tenim això, el que faríem seria caracteritzar bé que aquests bacteriòfags
són com volem, com són, com es diuen, quins gens tenen, si tenen algun gen que ens pogués afectar a nosaltres, qualsevol història en aquest sentit. Per tant, ser molt conscients que aquell còctel que ens ha donat és segur i a partir d'aquí testejar-lo i veure que té l'efecte que nosaltres busquem en aquell patogen que estem identificant. L'últim còctel té aquests 4 bacteriòfags, és susceptible o és capaç d'infectar més o menys el 93% de les soques de salmonel·la que es troben a les granges de pollastres, a les granges d'aviats, i el que estem fent són proves d'eficàcia i proves de seguretat per permetre, com us deia, la seva autorització tant a nivell d'EMA, que seria l'Agència Europea del Medicament, com a l'Agència Espanyola del Medicament. Primer hem d'anar a l'Agència Espanyola i després anirem a l'Agència Europea. I res, amb això... No pensava que aguantaríeu 38 minuts escoltant-me, si no, bravo. Explica una cosa. Ai, perdona. Explica-me un país. Però en el sentit que un efecte de bacteri diferent? Cada bacteriòfag és capaç d'infectar un ventall de microorganismes. Però aquests microorganismes són la mateixa espècie i soques diferents. Per exemple, un bacteriòfag de salmonella només infectarà salmonella. El que passa que pot afectar a la soca 1, a la 2, a la 3, a la 4, a la 5 no la infecta, a la 6, a la 7, a la 8, a la 9 no la infecta, tindrà un ventall. Però, per exemple, aquest bacteriòfag de salmonella no podrà infectar un altre bitxo, per exemple, que es diu Escherichia coli, i només afectarà a salmonella. Això és ben interessant. Correcte, això és fantàstic, perquè quan nosaltres ens prenem un antibiòtic, què passa? Que la nostra microbiota, tota la nostra microbiota, que són tots els microorganismes que formen part del nostre cos, es veuen afectats, tant els bons com els dolents. En canvi, si prenem un virus bacterià, un bacteriòfag, només anirem a buscar el bacteri patogen. Però això té un problema, Algú veu el problema que té això? Que hem de saber molt bé quin patogen ens està causant la malaltia. Perquè a vegades no ho sabem tan bé. Quan nosaltres prenem un antibiòtic no necessitem saber exactament quin microorganisme és, amb noms i cognoms. Sabem que és un microorganisme d'aquest tipus, podem aplicar un tractament antimicrobià que més o menys actuï sobre tot un ventall de bacteris. En canvi, com els bacteris són tan específics, has de saber sí o sí quin és el microorganisme, perquè no qualsevol bacteriòfag et serveix per un ventall de molts bacteris diferents. Més coses. Jo crec que realment és la solució i el que fa evitarà que el 2050 o encara que... Jo no crec que hi hagi una solució única, sinó que el que hem de trobar és una solució conjunta. És a dir, que els bacteriòfags ajudaran a que puguem tenir més espai per buscar altres coses, segur. Que podem utilitzar un tractament combinat entre antimicrobians i si tenim resistents després d'aplicar la fagoteràpia, també. És a dir, que el que fa la fagoteràpia, com les vacunes, com l'ús d'anticossos, com l'ús d'altres compostos o la identificació de nous antibiòtics, el que fa és donar-nos més eines. Contra més eines tinguem, més capacitat tindrem d'enfrontar-nos a una malaltia infecciosa en un pacient concret. Si tenim menys eines, doncs és més fàcil que quedin limitades i que en algun moment no les podem utilitzar. O sigui que la solució no existeix, sinó que el que hem de buscar és una manera de poder anar tan ràpid com anar els bacteris. Per què dic que la solució no existeix? Perquè igual que hi ha bacteris que són resistents als antibiòtics, també hi haurà bacteris que són resistents als bacteriòfags. Però què passa? Que com a la natura tenim molts bacteriòfags, doncs n'agafem nosaltres. Enteneu? Perquè coevolucionen junts. En canvi, ens hem esgotat una mica en poder trobar antibiòtics diferents. Ja no en trobem de més clàssics. Però no crec que aquesta sigui la solució. Jo crec que la solució és el conjunt d'accions que estem fent. I una altra solució és que la millor solució de totes és intentar no infectar-nos. És a dir, que contra menys processos infecciosos tinguem a la nostra vida, més fàcil serà que no hi hagi una distribució de resistències antibiòtiques, que no ens hagin de tractar, que no... Sí? I com podem aconseguir no infectar-nos? Algú tan tonto, què podeu fer vosaltres? Jo estic fent recerca, però vosaltres, a banda de que d'aquí un temps podeu fer recerca com jo,
Què podeu fer per lluitar contra la pandèmia silenciosa? Mantenir una bona higiene. Ens sabem moltes coses de com fer-ho. Ens podem rentar les mans, podem intentar que si estem malalts no venir a l'escola, sinó quedar-nos a casa i aquestes qüestions. Què més podem fer? No només mantenir una bona higiene a nivell d'higiene, de mantenir les mans netes, de menjar amb les mans netes i tal, sinó també mantenir una dieta sana i per tant que la nostra microbiota sigui sana, també ens ajuda a lluitar millor contra les malalties infeccioses, que el nostre sistema immunitari estigui més actiu i per tant que això ens permeti no necessitar l'ajuda d'un tractament antimicrobià, sinó poder superar les malalties infeccioses per nosaltres mateixos. Per tant, vosaltres també podeu fer coses. Altres coses que podeu fer i que segur que us han explicat. Em puc prendre un antibiòtic així a la babalà? No. Bé, no. Què hem de fer? Què hem de fer? A tu, sí. Si t'ho recepta el metge i m'ho han receptat el metge i llavors què faig? Ja estic bé, me'l deixo de prendre? No, segueixes la pauta que t'ha donat el metge. I si algú de la família li passa més o menys com a mi, li dono l'antibiòtic que m'ha receptat a mi? Doncs tot això ens està ajudant a allargar d'alguna manera la vida d'aquests antibiòtics i fer que aquests microorganismes no siguin o no esdevinguin resistents a aquests antibiòtics. No perquè els antibiòtics facin resistents als microorganismes, sinó perquè la pressió selectiva que fem nosaltres quan ens prenem un antibiòtic selecciona aquests microorganismes que són resistents. Això és molt important. És a dir, que els microorganismes resistents hi són. El que no hem de fer nosaltres és seleccionar-los, el que hem de fer és augmentar-ne la seva concentració. I ho augmentarem la seva concentració cada cop que nosaltres fem ús d'aquests antibiòtics. No vull que us emporteu a casa la idea de que no vaig a prendre mai més en bebida un antibiòtic, Això no és el que us estic dient. Sinó que només l'hem de prendre quan realment sigui necessari, Per tant, hi ha coses que també podeu fer vosaltres. I sobretot, el que podeu fer és explicar-ho. Si vosaltres expliqueu tot això i quan algú fa alguna d'aquestes activitats, com per exemple tirar un antibiòtic a la brossa perquè ja no l'haig de fer servir, i li dieu no, a la brossa no, l'has de portar al punt de reciclatge que hi ha en una farmàcia, esteu ajudant a que no arribem tan aviat a aquest panorama nefast que estem visualitzant pel 2050. Per tant, vosaltres també podeu fer coses. I aquesta és una mica la idea que volem posar en peu tant en el projecte de Multiplayers com en aquesta xerrada d'avui.